La iniciativa que portem aquí a Pomezia des d'aquest espai, l'Associació de Veïns, consisteix principalment en tenir un espai comunitari en el que podem venir tots des de diferents grups, diferents persones, a utilitzar aquest espai per poder produir els seus diferents podcasts, programes de ràdio, tot el que necessitin. Jo què sé, si volen fer una cançó, doncs els hi podem proveir d'un espai amb unes eines i una comunitat que podem dur endavant tot, publicar-ho, tenim diferents canals on fer-ho. Tenim 5 iniciatives diferents, començant per Mujeres Unidas Entre Tierras, MUET, una associació que es dedica a generar comunitat entre persones migrades i treballen aquí, tenen el seu podcast on parlen de les diferents experiències, diferents informacions que aneu a escoltar-ho, que està molt bé. També tenim l'Institut Fontserè, que venen aquí a fer les pràctiques com si fossin exàmens, a mode d'exàmens i així, per posar en pràctica tot allò que aprenen audiovisuals. Estem nosaltres, el Taveu Jove, que hem fet ara mateix un podcast i estem en previsió de fer un altre. Per acabar tenim Des dels blogs, que és una iniciativa de la Fundició, que és el programa de ràdio que porta més temps aquí al nostre espai i que també podeu anar a escoltar, que està molt bé. La ràdio neix el 2016, aquí als blogs, amb la iniciativa justament Des dels blogs que hem parlat. Neix al carrer, neix com una eina popular, una eina d'expressió justament d'aquests moviments veïnals que s'estan duent a terme, el que pensa la gent del barri, i no és fins al 2022 que s'aconsegueix aquest espai, que es lluita i es prepara per poder tenir aquest espai de ràdio i portar una mica més tot aquest programa. Tenim micros i tenim càmeres, tenim ja a disposició suficient material com per fer-ho relativament bé. I és això, però no només es fa aquí. Per exemple, l'altre dia es va fer una iniciativa una mica més gran, més completa, i vam utilitzar, per exemple, aquí la saleta que tenim aquí al costat, que és més gran que la de ràdio. Vam utilitzar, sense anar més enllà, els propis micros i la taula, i hem arribat fins i tot a tenir públic. O sigui, aquí al cap i a la fi és un espai comunitari i pot fer-hi presència tothom, per dir així, qui s'enteri d'aquestes iniciatives, que realment per la nostra part encantats de quanta més gent millor. L'altre dia, sense anar més lluny, va venir gent del Raval, per exemple, gent també de la zona del Besòs, però justament ens vam juntar diferents comunitats, uns oients, els altres participant, si realment és obert a tot aquell qui vulgui participar. I tot el que és els podcasts i les gravacions que fem, que les podreu trobar directament a les xarxes socials amb el nom de Des dels blogs, seria Des de los bloques en català. Podeu tuitejar i tot, si us fa il·lusió, #Des dels blogs. I com ja hem tirat més enllà inclús les iniciatives i barrejant-hi gravacions i de més, on podem veure directament qui és aquella persona darrere del micro, doncs també estem a YouTube. O sigui, ja tenim no només Spotify, sinó YouTube, i el que us comentava, des dels blogs directament ens podeu trobar. Si us fa més il·lusió amb un suport visual, a YouTube, i si no tenim, Spotify.